Mobilització aquest migdia davant les portes del Palau de Justícia de Terrassa, seguint la convocatòria feta a nivell de tot Catalunya pels advocats. Protesten contra la llei de taxes judicials precisament en el mateix dia en què es compleix un any de la seva posada en marxa. Una trentena d'advocats han fet sentir amb els seus xiulets i amb crits de gallardó en dimissió el rebuig a la normativa. Consideren que la llei de taxes limita, dificulta i en molts casos impedeix l'accés dels ciutadans a la tutela judicial. Miquel Samper, president del Consell de l'Advocacia Catalana, ha llegit un manifest explicant els perjudicis que provoca per la ciutadania la llei de taxes. Els advocats demanen que es retiri la normativa. La llei de taxes el que ha fet és generar que hi hagi tres divisions de justícia. Els pobres que tenen la justícia gratuïta, cap problema, perquè li vaga l'Estat, la gent rica que pot pagar les taxes, però entremig les classes mitges que per exemple per fer un recurs d'apel·lació han de pagar 800 euros de quantia fixa és una quantia variable en funció de doncs, la quantia del procediment. L'advocacia també vol manifestar el seu rebuig a l'avantprojecte de llei de demarcació i planta judicial. L'esborrany preveu la supressió de les quatre audiències provincials, els 49 òrgans judicials territorials i els 898 jutjats de pau que hi ha a Catalunya també contempla la concentració dels jutjats en macrociutats judicials amb seu única a les capitals de cada demarcació. Terrassa s'ha adherit aquest dimecres a la celebració del Dia Universal dels Drets de la Infància. Més de mig miler d'escolars de set centres educatius de la ciutat han omplert el teatre principal per conèixer una mica millor els seus drets. I ho han fet de la mà d'un espectacle que han creat i dissenyat uns altres estudiants, els de batxillerat artístic dels instituts Torre del Palau i Vila de Cavalls. Tot plegat, coordinat per la Sindicatura Municipal de Greuges. Sota el nom Els infants tenim drets, aquests actors i actrius novells han reivindicat el joc, l'amor, la igualtat i la protecció mitjançant diferents disciplines artístiques, des de la mímica i la dansa fins al teatre i al cant. A l'escenari s'han interpretat una dotzena de drets, però en els parlaments s'ha reivindicat la importància de tots, sobretot en el moment de dificultats actuals que viu el món. I sobretot doncs, encoratjar-vos a seguir compromesos en la vostra feina del dia a dia amb aquests drets i sobretot doncs, que al llarg de la vostra vida treballeu per aquest món perquè somiem totes i tots per aquest món sense injustícies, per aquest món sense desigualtats, en el qual totes les persones, siguin com siguin, tinguin el color de la pell que tinguin, tinguin la religió que tinguin, doncs puguin tenir els mateixos drets i les mateixes eh, oportunitats. Hi ha molts drets, jo no els diré, però n'hi ha un que m'agrada molt i crec que avui podria ser molt important, que és el dret que teniu els joves a ser escoltats. Què vol dir això? Doncs sí, heu de ser escoltats, encara que sigueu menors, qualsevol cosa que tingueu problemes o bé una cosa que l'heu de comentar. Teniu el dret de ser escoltats. La celebració del Dia Universal dels Drets dels Infants prové de l'any 1959, quan les Nacions Unides van proclamar en una declaració els principis bàsics per assegurar la protecció i l'atenció especial que han de rebre els nens i nenes arreu del món. L'Escola Sim rep la visita aquesta setmana dels alumnes estrangers del programa d'intercanvi europeu Comenius. Aquest programa consisteix en treballar un determinat tema i després posar-ho en comú amb les escoles associades de diversos països europeus. En aquest cas, són una vintena de nois i noies d'Àustria, Polònia i Turquia, que han exposat en anglès el treball realitzat. La trobada s'ha fet al centre cívic de Can Aurell, on hi han assistit una cinquantena d'alumnes de quart d'ESO del CIM. Aquest és el quart projecte Comenius en el qual l'escola participa. És un repte a nivell d'organització. Doncs, També pensem que és una manera de fomentar la llengua anglesa, que entenguin que l'anglès la, avui en dia és una llengua vehicular doncs, amb, amb aquest tipus d'intercanvis. És interessant conèixer altres realitats d'altres països, veure que són molt diferents en moltes coses. Aquest cop el tema a desenvolupar ha estat l'esport i la salut dos factors que es volen potenciar en l'educació dels joves europeus. I a més a més nosaltres ho organitzem de manera que els alumnes que venen de fora són acollits a casa dels alumnes nostres, no? dels que participen en el projecte. O sigui que també té per objectius, a part d'això que he dit, doncs, practicar l'anglès, establir vinc vincles doncs, de relació, d'afecte amb aquests altres alumnes, perquè eh, després, durant aquests dos anys que dura el projecte, aquests alumnes també viatjaran als altres països. El projecte Comenius està subvencionat per la Comissió Europea i dura dos cursos, amb dues trobades per any. Al febrer seran els alumnes del al CIM els que viatgin a Àustria. apreciació d'una valor a les coses, resiliència, capacitat per a superar les adversitats, convivència, viure amb els altres. ARC, ARC, és el nom del projecte d'innovació pedagògica per a l'educació integral de l'alumnat que s'ha implementat a l'Escola Cultura Pràctica. L'objectiu és que educar sigui sinònim de compromís, cooperació, convivència i participació. Buscar cada cada alumne, cada criatura, quina potencialitat té, i a partir d'aquí doncs, motivar-lo perquè assumeixi allò que no li agrada tant. És a dir, és un canvi total de, en el paradigma de l'escola. En el primer any s'ha fet la diagnosi del centre a través d'enquestes. Tota la comunitat educativa hi està d'acord. Alumnes, mestres, personal d'administració i serveis i també les famílies. La Universitat Autònoma de Bellaterra els ha ajudat amb suport i amb el marc teòric. L'emprenedor i aventurer Albert Bosch és el padrí del projecte. Les lletres A, R i C majúscules viatgen per les classes per visibilitzar el projecte i treballar els valors de manera adequada a cada curs. Ara s'afegiran altres lletres minúscules per treballar qualitats associades a les primeres, com l'amistat o la col·laboració. El calendari d'implementació acaba el 2015, any en què el centre celebra el seu 75è aniversari. L'escola, que en resulti, ha d'acollir alumnes feliços, participatius i on s'aprofitin les seves potencialitats acadèmiques i també les seves emocions i sentiments. Actualment, el centre compta amb 700 alumnes des de P3 fins a cicles de formació professional de grau mig i superior i programes de qualificació professional inicial. El client ha de percebre que el venedor està implicat amb el negoci que porta, amb alguna vinculació més que la purament econòmica. Així ho ha dit una experta en retail que aquest dimarts al migdia ha fet un curs per crear confiança en el client al vapor universitari. Davant uns 200 empresaris i comerciants, en una jornada organitzada per l'Escola de Comerç i Distribució, l'Escodi, Maria Callis ha donat algunes pautes per millorar la percepció dels clients i vendre més. El que necessita el consumidor, d'alguna manera, el nostre client, per sentir-se motivat i comprar-nos a nosaltres, és percebre que ens impliquem en el negoci d'alguna manera. Podem percebre conscient o inconscientment. Llavors, nosaltres podem entrar en una botiga i quan sortim, si algú ens pregunta com era l'aparador o com era la llum de la botiga, segurament no ho sabrem dir. Però el nostre cos respon, el nostre comportament ha donat resposta a les percepcions conscient o inconscients que hem tingut especialitzada en creació, actualització i desenvolupament de conceptes comercials. Callís ha afegit que per motivar els equips, aquests també han de percebre un missatge o motivació més profunda per implicar-se en el mateix projecte que el propietari i així transmetre-ho conscient o inconscient al client. La querella argentina contra els crims que es van cometre durant el franquisme s'amplia per imputar a més torturadors i persones implicades en delictes contra la humanitat i els drets humans. Un dels advocats i impulsors de la querella ha explicat en un acte organitzat per l'Associació per a la Tercera República els Amics de les Arts, que cal donar resposta a aquest gran moviment social que s'ha generat i tancant antigues ferides. A las imputaciones que se hicieron van a seguir otras. Hay 13 ministros que están imputados en la causa por nosotros. La jueza tendrá que decidir al respecto. 12 jueces y se van a presentar ahora escritos de más torturadores del franquismo y de otras personas implicadas. Porque me parece importante aclarar que la querella argentina abarca todo el periodo de la dictadura franquista. Es seguir dictando órdenes internacionales de detención de tal modo de poner en evidencia nacional e internacionalmente. la de que gozan estos criminales. Les ferides estan obertes, les volem tancar, tancar per sempre. L'únic que es pot fer és això, jutjar a qui ha cometit els delits i aquests delits després eh, ja seran per a tots acabats. A la querella s'hi han sumat centenars de persones a títol individual, associacions, entitats, més de 100 ajuntaments i institucions que donen suport a la demanda per un nou intent de la recuperació de la memòria històrica. En l'últim ple municipal, una moció amb el suport de tots els grups, excepte del Partit Popular, va condemnar la revolta feixista del 1936 i va donar suport a que els responsables del genocidi que es va cometre durant els anys del franquisme siguin jutjats pels seus crims. Segons la policia, els dos treballadors vivien en un estat permanent de terror, rebent amenaces i pallisses perquè no sortissin a l'exterior. Els Mossos els imputen als delictes de coaccions, amenaces, lesions, detenció il·legal i tinença il·lícita d'armes. Tant el detingut com les víctimes són de nacionalitat romanesa. La investigació es va iniciar arran de la denúncia d'una dona a Romania que manifestava que el seu marit es trobava treballant en contra de la seva voluntat en un taller situat a la localitat de Ripollet. La coordinació policial internacional entre els dos països va permetre iniciar una investigació a partir d'aquestes informacions. Els detinguts van passar a disposició judicial davant del jutjat d'instrucció número 4 de Cerdanyola, que en va decretar el seu ingrés a presó. El Club Natació Terrassa ha firmat un conveni de col·laboració amb la Unió Excursionista Mata de Pere. Amb l'acord, els socis de l'entitat Mata de Parenca podran utilitzar el rocòdrom del natació i, a més, els que vulguin fer-se socis del club es beneficiaran de matrícula gratuïta. A canvi, la Unió Excursionista Mata de Pere abonarà un pagament mensual per aquest concepte. Aquest nou conveni exemplifica una vegada més la voluntat del natació d'establir ponts i sinergies amb altres entitats esportives. Pensem que és una manera molt bona de poder col·laborar i engrandir la nostra, la nostra col·laboració i que, que l'ús d'aquest espai pues que sigui favorable per a ells, també per nosaltres. Tenim també, a través de l'Ajuntament de Matà de Pere, alguns altres convenis i estem oberts totalment a aquest tipus pues de, de convenis i de col·laboracions. La Unió Excursionista Matadepera compta amb 245 socis, una quinzena dels quals practica l'escalada esportiva. El conveni els permet utilitzar unes instal·lacions que l'entitat, per a les seves reduïdes dimensions, difícilment hauria pogut tenir. Per a les activitats que impliquen una despesa econòmica forta, com és un rocòdrom, alguns dels nostres socis han hagut de, de contactar amb unes altres entitats, entre elles la de la, de, la de o Terrassa. D'aquí va sorgir aquesta idea que alguns socis de la UEM, que venien a practicar el rocòdrom de, del club de natació, els hi van proposar a vostès si podien venir uns altres. I, i així ha estat. El rocòdrom de la natació, inaugurat fa 8 anys, fa 12 metres d'alçada i compta amb un total de 1.000 preses. Està construït amb una fibra de polièster considerada de les millors del món per a aquestes instal·lacions. El Club Natació Terrassa es va penjar tres medalles en el trofeu Fèlix Serra Santamans, segona prova del circuit català Gran Premi Diputació de Barcelona, que es va celebrar el passat dissabte a les instal·lacions del Club Natació Minorisa de Manresa. Carla Campo va aconseguir dos metalls. Va vèncer en els 100 metres Papallona amb un registre d'un minut i 81 centèsimes, imposant-se a les dues nedadores del Club Natació Sabadell, Clàudia Dasca i Laura Rodríguez. La nedadora del natació també va pujar al podi en la prova dels 200 papallona, on va acabar segona amb un temps de 2 minuts, 12 segons, 85 centèsimes. L'Ara Gran del Club Natació Sabadell va fer-se amb l'or, mentre que el bronze va correspondre a Melanie Costa del Fuent Santa. La tercera medalla per la delegació garenca va arribar de la mà de Carles Faro, que va obtenir la plata en els 200 metres papallona amb una marca de 2 minuts, 5 segons, 36 centèsimes. La victòria va correspondre a Arnau Rovira, del Sant Andreu. Joan Casanovas, del Club Natació Sabadell, va completar el podi. Gairebé 350 nedadors, representant 34 clubs catalans i estatals, han participat en aquesta prova. A més de Costa i Dasca, en aquesta competició van participar d'altres figures de la natació catalana i que van ser mundialistes a Barcelona, com Juan Mirando, Marc Sánchez, Jessica Vall o Rafa Muñoz. Quatre partits, quatre victòries. L'assessoria Vallparadís continua invicta a la Lliga Nacional de Corval i lidera en solitari la classificació amb vuit punts. En la darrera jornada, a més, el conjunt de Miguel Ángel Tobaruela va derrotar el vigent campió, el Barcelona, per 30-23. Sens dubte, tot un festival de cistelles entre dos equips que aspiren aquest any a tots els títols. Un bon inici dels agarencs, amb un parcial de 9 a 2 en el primer quart d'hora de joc, semblava encarrilar la victòria, però els d'Albert Vidanya van respondre ràpidament. Els punts de José Manuel Álvarez, Javier Navarro i Mireia Figuera deixaven el partit de nou obert al descans, el qual s'arribava amb empat a 13. A la represa, el Vallparadís va continuar duent la iniciativa en el marcador, però amb avantatges que només van arribar a les 3 cistelles. Va ser a partir del minut 42, quan es va trencar el partit. Amb 17 a 16 l'Electrònic un parcial de 8 a 0 dels Terrassencs els va acabar durant el triomf. A més el Vallparadís va repartir molt bé la responsabilitat en atac entre tots els seus integrants, ja que només dos jugadors es van quedar sense puntuar. Xavi Blázquez i César Manuel de Sousa, amb sis cistelles, van ser els màxims anotadors, ben secundats per Míriam González i Patricia San Juan, amb quatre. L'altre representant a Garenc, el Sant Llorenç, continua sense conèixer la victòria després de perdre per 17 a 12 amb el Becarisses. El proper partit serà precisament el derbi davant el Vallparadís, aquest diumenge al matí al pavelló de Sant Llorenç. L'Acadèmia del Cinema Català ha anunciat els 10 curtmetratges preseleccionats als Premis Gaudí d'aquest any. La meitat tenen a veure amb l'ESCAC, ja que o bé estan produïts per aquesta escola de cinema amb seu a Terrassa o bé per la seva productora Escándalo Films. Es tracta d'Adri, dirigit per Estíbali Zurresola, i Alianza de Camila Mantovani, pel que fa a la producció de l'ESCAC, i d'Hermanos de Gerard Martí, La Gallina de Manel Raga i Nadador de Dani de la Orden, aquests tres produïts per Escándalo Films. Comença d'aquesta manera la cursa de la sisena edició dels guardons del cinema català que un any més volen distingir les pel·lícules i els professionals catalans en la tasca feta durant el 2013. Després de les votacions dels acadèmics, dels 10 curtmetratges preseleccionats per un jurat de professionals del món del cinema, en quedaran finalment 4, que seran els candidats a rebre el Gaudí el millor curtmetratge. Aquest any s'han inscrit 41 treballs en aquesta categoria, en aquesta edició s'ha acotat la durada dels curtmetratges a 40 minuts i no ha calgut que la productora estigui domiciliada a Catalunya. La lectura de les quatre nominacions de cadascuna de les 22 categories dels Premis Gaudí tindrà lloc la primera setmana de gener de 2014 i tot seguit s'iniciarà la segona volta, que finalitzarà el dia 27 de gener. La gala de lliurament dels guardons se celebrarà diumenge 2 de febrer al Barcelona Teatre Musical.